Hola, bones, què tal? Tornem a estar aquí a Del Paisatge a la Taula i seguim la sèrie de programes amb la Cristina de Cris Catering. I avui ho fem amb un assortit d'arrols, un plat d'aquests que ara està molt de moda i de veritat que triomfa segur. Bé, doncs, com us deia, farem un assortit d'arrols. Cristina, molt sí. Bones, què tal? Hola, gràcies, una altra vegada. Com ho fem? Perquè el rol és un entrepà, diguéssim, sí. Que últimament s'està posant molt de moda, que és molt xulo, sí. Que és molt... En què consisteix, més o menys, aquest entrepà, diguéssim? Que aquest entrepà és un brioix, per tant, com tu dius, molt suau, molt esponjós, per tant, que li hem de donar una mica de textura interior. Val. Vale? En aquest cas, el que farem serà fer-ne un d'estic tàrtar, no? Per als més carnívors. Llavors hi posem unes fulletes per decorar-lo, que quedi una mica vegetal. Val. Llavors en farem un de guacamole, un de nachos amb aguacate, amb alguna tèmpora de llagostins, i en farem un de verdures. Genial. Jo començaria per les verdures. Val, doncs perfecte. Si em pots ajudar amb l'estic. Home, ho intentarem. Gràcies. Intentarem, ja, si ens en sortim. Bé, doncs, com diem, és això, farem tres elaboracions diferents. Ja veieu que la sèrie de programes que hem fet fins ara amb la Cris ens emboliquem i ens agrada, perquè ens emboliquem a cuinar i tot i a passar-ho bé. I en farem tres, amb aquest entrepà, que és fantàstic. A més a més, és un entrepà, diguéssim, modern, així xulo, sí. Diferent. Que... I que no és pesat. Clar, i el farcit, fins fa poc, un entrepà d'estic tàrtar, ostres, deies, i ara? Sí, era com... Que t'atreveixes a provar-lo. Bé, doncs, salteges verdures... Saltejo verdures. Picar la carn. Sí. Doncs vinga, va. També hi ha el moll de l'os, no? Que li podem posar per amorosir. Perfecte, sempre quedarà una miqueta picat ben finet i vinga. Picat ben fi. Val. Doncs això, i anem... Això és una de les coses que... Un d'aquests plats que s'han posat de moda ara, d'aquest rol, que estem portant uns entrepans a la taula, que la veritat que són molt xulos de poder disfrutar. Podríem dir que són uns entrepans més gastronòmics? Són uns entrepans més gastronòmics, sí. Nosaltres, al fer casaments, no? Sempre estàs en aquell punt de dir no podem posar molt de pa, en un casament hi ha molts aperitius, sí, hi ha plats a taula, sí que la gent està moltes hores beguent i menjant, però no podem posar tampoc molt de pa. En canvi, aquest tipus de pa, el ser tan esponjós, no? Dona més aquella... Bueno, aquest disfrute de que la gent li agrada el pa, però no és aquell pa carregós que tenim el dia a dia, no? Massat. Exacte, passa més bé. I el que dèiem això, un entrepà d'estic tàrtar, un entrepà de tempura, són entrepans que són molt xulos de poder provar. I a més és el que dius tu, perquè l'entrepà aquest ens dona joc a poder-lo porcionar en petites versions, amb diferents punts que... I també que dona aquest punt que el farcit, no? Si el fem suau, el pa ens fa com de forquilla i gabinet. No? Ens ajuda a poder-t'ho menjar i a disfrutar-ho amb les mans. Que, bueno, no? Lo típic, de les gambes te les menges amb les mans o te les menges amb forquilla i gabinet. Doncs amb això, en aquest cas, aquest està pensat ja només per fer-ho amb... Per fer-ho així, d'aquesta manera. Exacte, amb les mans. No, perfecte. Bé, jo estic intentant picar així petitonet. Val? Molt bé, eh? I això, l'estic tàrtar, més que res, això com l'amanirem, aquest estic tàrtar, Cristina? Amb el moll de l'os. El moll de l'os, que ja té aquest greix, no? Li posarem el moll de l'os, sabeu que és el fèmur, no?, de la vedella. Sí, sí. Que aquest moll de l'os el que farem serà posar-lo una miqueta al microones perquè agafi temperatura. Agafi temperatura. No s'enfongui, perquè quedaria oli. Val. Perquè és greix, no? Sí, és. I quedaria això. Quedaria, exacte, uns tocs de microones per tenir aquesta textura d'oli que volem i per tenir també el gust aquest greixós que ens aporta. I llavors, una mica de pèrrins i sal i pebre. I sal i pebre, res més. Ja està. Donem protagonisme a això, donem protagonisme a la carn, amb aquesta untuositat que ens hi donarà el moll de l'os i el pa. I ara, la Cristina ens està saltejant les verduretes que acompanyarem amb els degustins que farem després saltejar. Exacte. I fem un pas més. La tempura. Una tempura. La tempura farem farina Val. I aigua en gas. I aquí serà per fregir els llagostins. Val. A ull, ens ha de quedar una massa, ja ho veureu, la fem ara en un moment. Comença sempre... És millor ficar poca farina, anar ficant l'aigua, i llavors, si fa falta, és posar-hi una mica més de farina i una mica més d'aigua. Anem mirant a la textura que ens agrada, com volem que ens quedi aquesta tempura. Exacte, perquè cada aigua també té un carbònic diferent i cada farina també és diferent la densitat que té, no? Perfecte. Les verdures serà com un tall, vull dir que seran les verdures cruetes. Val. No serà allò una verdura confitada. Val, no volem, que volem massegar i volem notar
Exacte. Volem notar aquestes verdures tan fresques. Veieu, li ha donat aquesta textura, li ha donat li ha posat l'aigua amb gas i tot, i és això, li dona aquest volum que quan el fregim ens donarà aquest punt de textura que queda tan i tan xulo. La cuina, com sempre diem, prova-error. Tu vas provant, la textura t'agrada, més farina, menys farina, una miqueta més d'aigua. Tenim molt de joc per poder donar aquí. També es podria fer en cervesa. També. No? Ara li donem un toquet més de... Aigua amb gas, no? Ho hem fet amb aigua amb gas, però sí que es podria també fer amb una cervesa normal o una rossa. Al final, el que volem és aquest gas, perquè quan el fiquem a la paella ens doni aquest volum. Ens sufli aquest aire. Perfecte, doncs veieu, eh? Tenim en marxa 3 rolls, 3 punts. La verdura, la tempura del llagostí i l'estic tàrtar. I res, quan tinguem el punt això, fregim. El fem, ja. Fregim el llagostí. Mira, en aquest, les verdures ja estan. Genial. Llavors, les verdures el que farem serà posar-les en un costat i aquí aprofitem, que és el mateix plat, una miqueta més d'oli i posem ja els llagostins. El que diem sempre moltes vegades quan estem cuinant, aprofitem el sabor que ens ha deixat la verdura per coure el següent ingredient, que vulguis o no, tot suma, tot aporta i ens dona aquest gust aquí. Perfecte. I ara ja faig la tèmpora. Va, doncs genial. Sí, una miqueta de sal en els llagostins. A punt de cocció, com sempre, cadascú al seu gust, però deixem una miqueta poc fet, però si ens agrada més potser trobar aquest punt més fresc a l'entrepà i tot, queda molt i molt xul. Mira, aquests ja els tenim, els girem ja, aquests agustins. Perfecte. I ara ja tindríem quasi bé un rol acabat, diguéssim. Exacte, aquest ja el tindríem acabat, només seria emplatar-lo. Genial. I ara ja fem la tempura. Val. Amb aquests llagostins que iran amb l'alvocat i el tomàquet. Perfecte, doncs res. Nosaltres, mentre la Cristina ens està fent el llagostín tempura, jo acabo de picar l'estic i tenim això. Res, us passem la llista a la compra i tornem en uns segons. Fins ara. Bé, doncs tornem a estar aquí i anem a acabar aquests fantàstics rolls. Ja veieu, hem netejat una miqueta, tenim els llagostins amb tempura, tenim el llagostí amb les verduretes saltejades, i ara la Cris ens està tallant aquest part roll per les marques. Que ja ens porta. Val. I ara què farem? El marcarem. Val. Per donar-li... Aquest pa tenim un concepte totalment diferent, perquè nosaltres sempre els entrepans tota la vida els havíem obert pel lateral, i ja veureu aquest, que canviem totalment i l'obrim per una altra part. Exacte. Val, que està de conya. Val? Mentre el marco, marquem. Faig l'alvocat? Val, sí, perfecte. No, doncs, jo, si vols, amaneixo l'estic. No. Gràcies, val, gràcies. Doncs, perfecte, me deies, molt de l'os, eh? Molt de l'os. Hi posem una miqueta de molt de l'os, que ens donarà aquesta entusitat. Exacte. Perfecte. Ai. Bé, així. Sí. Sí? Sí. Una mica d'oli, potser també. Vinga. Sal i pebre, també. Sal i pebre, també. Avui em toca treballar, ja veieu, eh? Sí. Fan treballar. Sí, però això és el teu. No, home, aquí. Per això. I barregem una miqueta. Mira. I després, a l'últim moment, hi posem la... Quin color tan maco, eh? Ho veieu o no? Està agafant... El color que ens agafa el rol és increïble. Aquest color... A més, li donem aquesta temperatura, que li donarà un punt d'escalfor al pa, que a l'hora de menjar-lo és molt i molt xulo. Bé, seguim muntant els diferents rolls que fem. Cristina, estàs fent l'alvocat per posar amb el... Que aquest serà amb el llagostí en tempura. Perfecte, genial. Que li donem 2 cruixents amb aquest rol, eh? Molt bé. 2. Un serà amb el llagostí. Se'l poso cap aquí. Gràcies. Sí, està. Doncs vinga. Un amb el llagostí i l'altre li donarem amb el cruixent, els nachos clàssics, però en farem un de remolatge. Ah, perfecte. Que està als supermercats, eh? No el farem. Dic que aquest el trobarem... Veieu, eh? Ja els tenim, eh? Marcats. Ja els tenim en torradets. I el que us deia, normalment, què faríem? Que l'hem fet tota la vida, els entrepans. Els obriríem pel lateral, però aquest no. L'obrirem pel damunt. Exacte, i el farcirem. I també que ens donarà aquest volum, no?, de la part de dalt. Genial. Per tant, perdona. Sí, sí. Jo només m'hi falta posar
el tabasco. Vale. Digue'm prou. Tu, sí. Una mica més. Ui, va. Se'ns ha anat. No, vinga. No, perfecte. Vinga, perfecte, doncs va. El bocat ficarem un tomàquet confitat de llauna o de pot, un val, que trobem bo en el súper, ja. Val, genial. I llavors sí que una mica d'oli. Val. Una mica de sal. Aquest sí que no el podríem tenir fet, eh? No, perquè no. L'alvocat, clar... Aquest l'alvocat se'ns oxidarà, se'ns oxidaria. Bueno, llavors, potser sí l'última que... part aquesta, podem tenir tot, com veieu, eh? Aquí ho estem muntant tot a l'últim moment. Jo també un punt més de sal aquí. I res. L'últim moment muntaríem això... El tallaríem el bocat, el tomàquet ja ho tenim tallers, i ara només ens quedaria això, muntar aquests entrepans. Cris, com ho veus? Bé? Perfecte? Sí, sí, val, sí, sí. Doncs ja ho tenim, el moll de l'os el deixem per aquí el darrere. El retirem ja, val, una mica d'oli, potser en aquest, vinga, en aquest el bocat. No, li donem ja aquesta... Exacte. Tampoc vinga, volem, tampoc és un guacamole d'aquests tot tan triturat, eh? Volem trobar la textura d'aquest... el bocat i del tomàquet. I recordem que ens ho mengem amb les mans, ho posarem a la boca. És a dir, exacte, que si ho fem molt, molt sucós, podem tenir problemes a l'hora de menjar-nos-ho, que pot ser que surti el si passem, ens passem d'oli, si ens passem de... Exacte, hem de buscar aquest punt. Aquesta cromositat. Genial. Vale, ja ho tenim. Obrim-los? Vinga, doncs jo ja, ara, espectador. Et deixo sí? aquí responsabilitat. Ni el del tàrtar tampoc. Fins al final. Va, adéu. No? Ja el perfecte, tenim obert. Molt bé. Sí? Els obrim tots tres. Ho veieu, que ha fet la Cristina? Ha obert la molla fins al fons per poder-lo emplenar bé. I el que diem, és un pa molt lleuger. De veritat que és un pa molt, molt lleuger, que funciona molt i molt bé. Vale, i en aquest ja hi posem. Vinga, el farcit. Vinga. El bocat. Perfecte. I ara, què fem aquí sobre? Hi posem aquests llagostins. Vale, el llagostín tempura que hem... que hem fet. Que això, que ens donarà un cruixent, també. Sí, sí, sí. Amunt jo crec que està sí, correcte. Jo crec que... Ja l'acabarem. Va. Un altre, amb l'estic tàrtar. Vinga, jo m'emporto això perquè es pugui veure bé, que ja ho hem utilitzat, aquest també. L'estic té el mateix color que el tomàquet, eh? Sí, eh? L'has picat superbé, eh? Mira. I ara l'acabem també, eh? Val. I ara l'altre. Ho veieu, sí, eh? Super senzill, anem emplenant, l'únic que sí... ha de ser emplenat a l'últim moment. Sí. Perquè vulguis o no, si el deixem una estoneta així, cada cop clar, es va empapant es va empapant més el pa i no tindria la textura i la mossegada que ens interessa que tingui. Vale. Perfecte. I ara aquí ja tinc unes fulletes per aquí de... Vinga, aquí. Acabo de posar tot això, unes fulletes. Exacte. Amb el guacamole li donem un altre cruixent, que serien aquests nachos. Aquests nachos de remolatxa. Que dèiem abans, eh? Volem, busquem volum. Li estem donant aquest volum. Exacte, aquí en tindríem un. Molt bé. En aquest hi posarem aquestes fulles d'enciam i buscarem aquestes més verdes, ja que l'estic d'aquest color. Mm-hmm. No? Busquem aquestes més de remolatxa. Perfecte. També per donar-li aquesta sensació i fresc, i refrescant, sí, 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 eh? Sí, refrescant a l'hora de menjar-ho, que és molt i molt, molt important. Vale. Molt i bé. Ara fem l'últim rem una i ens quedarà... Sí, sí, ara... Part aquesta... Ens ha mal acostumat la Cristina, perquè, com heu vist amb els altres programes, ens ha fet un muntatge fantàstic aquí, i aquí no podíem deixar-ho així. Per això que res, fem una petita pausa, farem un muntatge dels que fan ells, ja veureu, i acabarem el plat així, amb un espectacle com els últims programes. Bé, doncs, com veieu, ens esteu mal acostumant, eh, Cristina? No pot ser això. Veieu quin espectacle per poder degustar els pan rolls aquests, aquí, que diu pa. Sí, aquí costa veure-ho, però posa pa, rol, val? I res, és que és la millor manera per poder-ho degustar i poder-ho provar així, no? D'aquella manera que el que hem dit des de la sèrie de programes que hem començat amb vosaltres, que ajuda a tenir ganes de menjar-te, sí, no? Sí, i tant, i gaudir-ho. Doncs res, Cristina, gràcies. Moltes gràcies. Ens anem a gaudir d'aquests pa rolls tan fantàstics, aquestes tres versions que hem fet avui. I res, fins a la pròxima. Fins a la pròxima, gràcies.